Hi ha una ciutat molt lluny d'aquí, dolça i secreta, on els anys d'alegria són breus com una nit, on el sol és feliç, el vent és un poeta, i la boira és un fidel com el meu esperit. L'origen deixa la sang de roses, la mitja lluna càlida del seu minvat etern, e n'hi ha d'un gran silenci de persianes closes, un riu profund que corre per una nit d'hivern. Als antics carrerons plens de favor, arriba, ja no sé de quins segles, un gris d'amor i encens. El so de les campanes hi té l'ànima viva, i el seu batec és lliure com els cors dels nens. Ahir, més vells encara que els parcs en primavera, els camps humells i l'alegres s'obren al cap al tard. En el seu gran repòs, l'ànima es fa lleugera, com enmig de la vista, paciència del mar. Res no crida al meu cor amb més tendresa. Ara, que aquells camins fondals de xops i de canyars, el seu record fa un rosec de recança al meu pas. Torna a la meva espàtia, la mà greu del meu pare.